Bon dia i benvinguts a un Sant Jordi diferent. Feliç Sant Jordi, feliç dia de llibres. És veritat que diferent, però diferent no sempre és dolent. És especial, ens dona una opció de viure aquest Sant Jordi d'una manera totalment diferent i innovadora a través de les xarxes i d'internet. Jo he volgut col·laborar, sabeu que m'apassiona tot el que siguin biblioteques i llibres, en la qual vos faré un trosset de lectura, que és la meva col·laboració per aquest dia. Feliç Sant Jordi, feliços llibres. Vos llegiré un fragment de Fahrenheit 451 d'en Bradbury, un dels escriptors que celebrem el centenari en aquests dies. I diu així: Epa! Un llibre és una arma carregada a la casa del costat. Crema-ho. Elimina el projectil de l'arma. Domina la ment de l'home. Qui sap quin podria ser l'objectiu de l'home que llegeix molt? Jo? No els resistiria ni un minut. I així, quan finalment les cases van ser totalment immunitzades contra el foc, en el món sencer, l'altra nit tenies raó en les teves conjectures, ja no va haver-hi necessitat de bombers per a l'antic treball. Se'ls va donar una nova missió, com a custodis de la nostra tranquil·litat d'esperit, del nostre petit, comprensible i just temor de ser inferiors. Censors oficials, jutges i executors. Això ets tu, Montag. I això sóc jo. Els clàssics reduïts a una emissió radiofònica de 15 minuts. Després, tornats a reduir per omplir una lectura de 2 minuts. Per fi, convertits en 10 o 12 línies en un diccionari. Esclar, exagero. Els diccionaris únicament servien per a buscar referències, però eren molts més els que només sabien de Hamlet. Estic segur que coneixeràs el títol, Montag. És probable que per a vostè només constitueixi una espècie de rumor, Mrs. Montag. Només sabien, com dic, de Hamlet, el que hi havia en una condensació d'una pàgina en un llibre que afirmava: ara podrà llegir per fi tots els clàssics. Mantinguis al mateix nivell que els seus veïns. T'adones? Sortir de la guarderia infantil per anar a la universitat i tornar a la guarderia. Aquesta ha estat la formació intel·lectual durant els últims 5 segles o més. Què és més fàcil d'explicar i més lògic? Com les universitats produïen més corredors, saltadors, boxadors, aviadors i nedadors, en comptes de professors, crítics, savis i creadors. La paraula intel·lectual, és clar, es va convertir en l'insult que mereixia ser. Sempre estem al desconegut.